Desastres naturals. El 17 de gener de 1995, els habitants de Kobe, la sisena ciutat més gran del Japó, es van llevar en un paisatge que no reconeixien. El terratrèmol va arribar a 7,3 en l'escala de Richter i només va durar 20 segons. Però va causar 6.500 víctimes, 30.000 ferits, 300.000 persones es van quedar sense casa i els danys ascendien a 110.000 milions d'euros. Va ser el desastre natural més costós de la història. Yasuko Osobe és una periodista del Kobe Times. Era el 17 de gener, a les 5:46 del matí. Semblava que fóssim a dins d'una rentadora. Els mobles havien caigut. Tot estava escampat per terra. Semblava un mar de llibres. Primer es va tallar l'electricitat, i després l'aigua i el gas. Quan vaig sortir al carrer, el silenci era total. Vaig veure els edificis que havien caigut. Les calçades estaven escardades i recargolades. Hi havia gent al carrer. No tenien idea de què havia passat. Estaven palplantats, amb la mirada perduda. Però els ciutadans no eren els únics a qui el terratrèmol havia enxampat desprevinguts. Els bombers i els serveis de rescat no estaven preparats per als terribles incendis que es van originar quan van començar a explotar les canonades de gas. Havien de fer-ho el millor possible en una situació molt difícil. No acabàvem d'entendre què havia passat. Em pensava que seria com apagar qualsevol altre incendi. Normalment utilitzem el sistema d'hidrants, però no servia de res. Feia poc que havia entrat al cos de bombers. Per això, fins i tot un foc normal em posava nerviós. En general, enviem 8 o 9 camions per foc. Però només hi érem el senyor Hidaki i jo, i només teníem una mànega. Els companys de feina em deien que era un aprenent. Però com que duia l'uniforme, la gent esperava que em comportés com un bomber expert. Es pensaven que podria apagar el foc, per intens que fos, i rescatar la seva família. Vaig intentar fer la feina tan bé com vaig poder, segons les meves possibilitats. Però quan hi penso, crec que no hi podia fer gran cosa. Aquesta sacsejada de 20 segons que va aterrir una gran ciutat va ser conseqüència, com tots els terratrèmols, d'un fet que s'havia generat a una gran profunditat. El Japó està situat en una zona on es posen en contacte tres plaques tectòniques. A la costa occidental del Japó, la placa de l'oceà Pacífic avança per sota de la placa en què estan situades les illes del Japó. No és un moviment suau. Pot fer unes sotregades violentes. Però no hi ha manera de preveure quan hi haurà una sotregada. Per això el terratrèmol de 1995 va enxampar la ciutat de Kobe completament desprevinguda. Un dels motius pels quals va fer tant de mal és la geografia de l'àrea urbana de Kobe.
És una zona densament poblada de gratacels, molt vulnerable a la més mínima batzegada de l'escorça terrestre. I com la majoria de les ciutats del Japó, està atapeïda en una estreta llenca de terra al peu de les muntanyes. I també com la majoria de ciutats japoneses, l'única possibilitat que tenia per expandir-se era crear terra nova, guanyar terra al mar. I és d'aquesta manera que Kobe, durant els últims 15 anys, ha afegit 60 quilòmetres quadrats a la seva àrea urbana. Tot el port de Kobe el van construir en terra guanyada al mar, en una illa artificial. El problema va ser que quan hi va haver el terratrèmol, la terra guanyada al mar no va resistir les forces en acció i va caure en un estat que s'anomena liquefacció. A les zones guanyades al mar, a l'espai que hi ha entre els grans de sorra i les partícules de roca, hi ha les aigües subterrànies. La sotregada del terratrèmol fa que les partícules s'ajuntin més i això fa que les aigües subterrànies s'elevin. Pugen ràpidament cap a la superfície i inunden zones molt extenses amb un llot humit i enganxós. És el procés de liquefacció. Poc després del terratrèmol, la liquefacció ja s'havia estès per tota l'àrea del port. Yasuji Osawa era el director del port aleshores. El primer que vaig fer va ser comprovar personalment què havia passat al port de l'illa artificial. La liquefacció havia convertit les carreteres en llot. Hi vaig anar amb camió, però tot i així era difícil circular-hi. Normalment trigues 10 minuts a fer la volta a l'illa, però aquell dia vaig trigar 2 hores. Ara veureu el port i les grues pòrtic damunt de les seves quatre potes. Semblen girafes, oi? Doncs estaven destrossades. Semblen girafes fent l'espagat, vam dir. Segons els estàndards japonesos, no es considerava que Kobe fos en una zona d'alt risc sísmic. Per això no havien construït gaires edificis nous a prova de terratrèmols. Una excepció impressionant és aquest pont, situat al litoral de Kobe. És el pont suspès més llarg del món. S'havien assegurat prou que cap desastre natural no el pogués esfondrar. La força del terratrèmol va separar un metre els dos suports principals, però el pont va sobreviure sense cap problema. Un altre supervivent, gràcies a un disseny acurat, és aquest hotel, construït al moll, en terra guanyada al mar. Tot just l'havien acabat de construir quan va colpir el terratrèmol i no va patir cap dany, malgrat la liquefacció, i cal dir que es movés 2 metres. Takashi Kawano va ser un dels arquitectes de l'hotel. Quan vam dissenyar l'hotel, vam tenir en compte el risc de liquefacció, perquè és a tocar del mar i la terra és molt tova. Per això hi vam posar una estructura de protecció que reforça els fonaments i els protegeix de la liquefacció. L'estructura minimitza el moviment lateral quan es produeix un terratrèmol. Impedeix que s'obrin esvorancs a la terra i redueix el problema que l'aigua arribi als fonaments. Al Japó, el risc de terratrèmols és un factor molt important a l'hora de dissenyar els fonaments. És qüestió de protegir la vida dels ciutadans. Una de les tasques més importants en la reconstrucció de Kobe ha estat assegurar-se, de cara al futur, de minimitzar el risc de liquefacció a les terres guanyades al mar. La reconstrucció del port ha costat gairebé 4.000 milions d'euros. A la ciutat no hi queda cap rastre de la destrucció de 1995. Però per als habitants de Kobe, reconstruir la seva vida i assumir el que va passar ha estat una empresa difícil.
Després del terratrèmol, vaig entrevistar moltes de les famílies afectades. Vaig pensar que, tot i que els diaris i la televisió s'interessen més per les xifres de morts i ferits, la notícia més important de totes és la vida de les persones. Per això era fonamental comprendre apropiadament les seves històries. Hi havia tanta gent traumatitzada pel terratrèmol de Kobe que, per primera vegada, el Japó es va veure obligat a tenir en compte les seqüeles psicològiques que segueixen un desastre. Kazu Kawaguchi va perdre el pare en el terratrèmol i a Rainbow House el van ajudar a superar-ho. Ara hi treballa per ajudar altres nens que, com ell, es troben en estat de xoc. Tot de sobte, sense avís previ, hi havia destrucció per tot arreu. I no es tractava solament d'edificis i cases, sinó de famílies, relacions i sentiments que havien quedat destruïts. Quan ara miro imatges de la desgràcia, sento una emoció molt forta. Però aleshores no sentia res. No em va sorprendre gens veure les cases esfondrades. Només pensava, tot tranquil, vaja, han caigut. L'únic que em va sorprendre va ser que els ciutadans s'unissin per rescatar gent de sota la runa i dirigir el trànsit. Feien més que la policia i els bombers. Era impressionant veure que la gent normal era més activa que les autoritats en aquella situació d'emergència. En la renaixença de Kobe, com una ciutat cosmopolita i moderna, sempre s'han tingut presents les conseqüències del desastre. La ciutat no nega l'evidència del que va passar ni el per què. Aquest edifici acull unes exposicions que ajuden els ciutadans a entendre les causes del desastre i a ser sincers amb els seus records. La Hiroko i les seves amigues només tenien 10 anys quan hi va haver el terratrèmol. Dos dies abans, havia somiat que hi hauria un terratrèmol i em vaig espantar molt perquè vaig pensar que el meu somni s'havia fet realitat. Al meu barri hi havia moltes cases de fusta i la majoria es van esfondrar. Una amiga meva va quedar atrapada sota la casa. Tothom ajudava a rescatar la gent que hi havia sota la runa. El que recordo més bé és l'experiència de la mort. Però també em va fer adonar de la importància de ser viu. No es mereixia morir ningú. Em penso que aquella experiència em va ensenyar molt de la vida. Durant la ràpida recuperació del desastre, es va prendre una lliçó. No solament la ciutat de Kobe, sinó totes les ciutats del món que estan situades a prop d'una falla. Els edificis nous i les carreteres han de seguir unes directrius estrictes. El cos de bombers té un equipament nou que els ajuda a enfrontar emergències greus. I es fan simulacres amb regularitat per assegurar-se que tothom estigui preparat per a qualsevol contingència. El llegat del 17 de gener de 1995 quedarà per sempre.